Si vos dic que estic a la Calabuig de Berlanga, la València del Cid o a la Merin de Joc de Trons, molts ja deveu saber que em trobi a Peníscola. I és que la imatge d'este puig abancalat de cases emblanquinades i coronat per un magnífic castell s'ha fet universal gràcies al cine i a la televisió. En la vida, més pront o més tard, hi ha un esdeveniment que marca un abans i un després. A Peníscola, com a la resta dels nostres pobles mariners, eixe punt d'inflexió va ser l'arribada del turisme. I qui millor per a parlar-me dels canvis que ha viscut la localitat que gent molt peculiar de la terra. El nom vols? Antonio Rovira Saragossa. Elias i Apodo, anem viuen llangonissa, a mi viuen pixa. Una vegada fetes les presentacions, anem, com se sol dir, al gra. Bé, en este cas, al panís. Això no sé si l'encontraríem una fotografia que de la punta aquella d'allà, en esta d'ací que estem, un d'això tot de panís. Tu sóc que és panís? Maïs. Esta foto il·lustra molt bé els conreus de què en parla Antoni. Ací podem veure com, abans que començaren les construccions desmesurades, els aiguamolls que envoltaven el poble s'aprofitaven per al cultiu de dacsa. Com ha canviat el conte, veritat? La construcció de l'escullera del port en els anys 20 va provocar que la llengua d'arena que unia Peníscola amb la terra ferma cresquera considerablement, tal com podeu apreciar. Entraven les barques en un passeig, d'això com d'ací allà, per entrar les barques sabien els patrons que en tenia que anar a la barca per entrar dins el port. És que ens preguntem coses antigues, claro. A partir dels anys 60, la vida així està orientada cap als visitants. Afortunadament, ja no són com els prohoms d'esta foto dels anys 60. A banda de la insularitat, el que fa d'este racó del Baix Maestrat un lloc pintoresc és el barri antic. Tot i això, l'entramat estret i laberíntic d'antigues cases marineres de Peníscola continua mantenint l'essència de temps vell. I, per si no hi haguera prou amb això, este enclavament té el privilegi d'haver sigut seu papal, encara que això va suposar un sisma. Peníscola va tindre un paper clau durant el sisma d'Occident, és a dir, el moment en què hi hagué dos papes en la cristiandat, perquè un d'aixòs papes, Pedro Martínez de Luna, és a dir, Benet XIII, conegut com a Papa Luna, en els moments finals del seu mandat, va decidir tindre la seva residència al castell de Peníscola. Podríem considerar el Papa Luna com el primer turista? Siga com siga, segles després, visitants vinguts d'arreu del món passen per l'antiga residència de Benet XIII. Castell de Peníscola, després de 700 anys d'història, ha tingut moltíssimes modificacions i transformacions, però des de la construcció dels templaris fins al segle XXI, diguem que les guerres no han tingut un impacte de destrucció respecte al monument. M'acomiade de Peníscola. Tant en blanc i negre com en color, el perfil d'esta població retallada entre l'horitzó i la mar és un d'eixos records que no s'obliden mai.